Radiografies, entrevistes íntimes a l'Arxiu Comarcal. Dades de l'entrevistat. Primer cognom. Isidoro. Segon cognom. Colomer. Nom. Jesús. Data de naixement. 26 de gener de 1947. Lloc de naixement. Sants, a Barcelona. Lloc de residència actual. La Seu d'Urgell. Altres llocs de residència. L'Empordà i Andorra. Estatura. 1,70 m. Pes. 70 quilos. Color dels ulls. Castany. Color del cabell actual. Blanc. Nom i cognom dels pares. La mare, Manuela Colomer Zapater. El pare, Gregori Isidoro Santi Esteban. Lloc de naixement dels pares. La mare, a Calafeite, Calafeita, Teruel, Terol. El pare, a Barcelona. Aficions. L'esport, el col·leccionisme i el Real Club Deportiu Espanyol. Professió. Conserge del Palau d'Esports. Un fet insòlid de la seva vida. Tenir una col·lecció de més de 600 samarretes d'equips de futbol. Bona nit, Jesús, i benvingut a l'arxiu. Bona nit, moltes gràcies. Si tinguessis aquest edifici a la teva disposició, què faries amb les teves centenars de samarretes d'equips de futbol? Les tindria exposades per ordre alfabètic, que és com realment m'agradaria. I les tens ara? Les tinc de qualsevol manera. A bosses d'esport i a qualsevol armari de casa, que quan l'obres has d'anar al tanto a ficar una mà perquè si no et venen a sobre. En tornem a parlar després més enllà. Què ens has portat de casa? Aquella peça íntima que et demanàvem que ens portessis de casa. Pues bueno, en el meu cas suposo que el normal és una samarreta. El que passa que és una de bàsquet que jo vaig portar, vaig tindre l'orgull de portar quan tenia 14 anys. Jo vaig néixer a Sants i a 50 metres d'on vaig néixer hi havia una església on em van batejar, on es va casar la meva germana i a més. I allà al costat mateix hi havia un equip de bàsquet. I amb 14 anys doncs, vaig tindre l'oportunitat, perquè van crear equips infantils i tal, vaig tindre l'oportunitat i vaig jugar una temporada. Fins que em vaig mig destrossar el braç, que no és que el trenqués, però em va sortir la problemàtica que em sortia del lloc cada 2x3. Llavors em van aconsellar deixar-ho i ho vaig deixar. I ha donat la coincidència, aquesta samarreta no és la que portava jo en aquella època, a la meva activitat al Palau d'Esports, aquest equip va vindre a jugar aquest any. Llavors els vaig organitzar, vaig parlar amb ells i els vaig dir que em faria molta il·lusió tindre-la com a record i evidentment doncs, me la van portar. Llavors, des que estic aquí potser millor fet, perquè aquesta samarreta em va significar en aquell moment una petita llibertat que no tenia. Després de molt pensar i cregut que és el més convenient. Ja que em va redonar que portés una cosa que signifiqués alguna cosa, doncs penso que això té un significat especial. Hauria estat millor col·leccionar diners que samarretes? Sí, indiscutiblement. Ho he intentat. Però al final sempre he anat a parar la bordiola i a treure el que havia guardat. Perquè els diners no fan la felicitat, no? Tinc les meves dubtes. Jo, si ho hem de prendre al 100%, potser diria que no, però en el meu cas i actualment, sí, per mi això em permetria fer el que realment desitjo, cosa que no puc fer doncs, per aquesta manca de diners. La infància dels anys 40 no era com la realitat? No, no, que va, ni molt menys. Tu neixes a la carretera de Sants? Ah, no. Sants era un carrer, una carretera o un lloc de trobada dels nens? Era un lloc de trobada. Teníem enfront el que es deia la plaça del Niño, perquè llavors tot estava muntat en castellà, ja no fa falta dir per què, i ens el van tirar avall per construir el primer cinturón de ronda que va portar lloc al nou estadi de Barcelona. Tinc aquesta desgràcia. Vaig néixer massa a prop i em van tirar a la meva plaça de jocs per construir un estadi que realment no sé per què serà. Aquests anys 40 els vius de manera dura, penosa, alegre? En aquell moment, in situ allà mateix, pues, potser no t'adones, però després quan et fas gran et dones compte que allò
ha sigut duríssim, ha sigut una tirania total i intentes passar-ho de la millor manera possible, però supeditat, lligat total i absolutament amb el tema dels pares, bé, més del pare que de la mare, les mares ja sabem com són la gran majoria, i el pare doncs, havia passat una guerra, havia sigut sergent de la República i llavors això havia marcat i hi havia una disciplina impressionant. Llavors no podies fer absolutament res i no podies anar a cap lloc, bueno, fins a la majoria, i la majoria vam tindre la desgràcia de que eren els 22 anys. Els pares en aquella època eren en general durs, no tots, no? El meu duríssim, el meu molt dur. La meva mare molt tendra, una dona que tota la vida havia estat treballant al seu poble quan va néixer i després quan va vindre aquí també, perquè nosaltres estàvem en una porteria que eren 6 pisos, amb 4, o sigui 6 replans amb 4 pisos per replar. I ella era la portera, la que netejava tot allò i la que s'encarregava doncs, de les coses típiques que pugui fer. Era una dona molt gastada físicament, i però vamos, carinyosíssima, jo li tinc un record molt maco d'ella. El meu pare era home de corretja, que a la més mínima que t'escapaves en qualsevol història, doncs pataplum, allà la tenies, i sort de la meva germana, que era 5 anys més gran que jo. I llavors ella era la que sempre es posava pel mig i la que intentava apaciguar una miqueta la cosa. Però allò era, pues, no sé exactament com dir-ho, però ja no tenies que donar permís per tot, els pares els tractaves de vostè, amb un respecte ratllant a la por, i ja dic, en aquell moment és el que hi havia i és el que tenies que fer, i ho feies i punt, no? Però després, a cop i a cop van passant els anys, allò està a bones una mica i dius, bueno, pues, això no és, i això no ho vull pels meus fills, que no l'he tingut, però bueno. I, en fi, és quan vas madurant i quan vas donant compte de les coses. La norma estricta deseduca, no? Més que no pas educa. Sí, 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 en certa manera, sí. Tot això et fa crear un caràcter que igual no és el teu, però realment t'acostumes a mentir, busques les mentides que siguin el més entendibles possible per poder fer les teves coses que realment no pots perquè no et deixen. Tu estudies comerç i als 14 anys ja treballes de grup, de botones. Sí, sí, sí. Com va anar això? Bueno, una cosa més. Els meus pares deien que tenia que treballar i que tenia que treballar en una companyia de seguros perquè això em donava la possibilitat de fer de 8 a 3, que era l'horari habitual, i tindre les tardes lliures per continuar amb els estudis. Sí, en principi no va anar malament, vaig continuar estudiant, però clar, va arribar un moment que va ser del tot impossible. Perquè la situació econòmica familiar, no hi havia més remei que posar-se a treballar o...? Sí, era així. Era molt baixa, però també tinc que dir una cosa. Una de les coses bones era que ells ja havien estudiat tot el tema i m'havien inculcat que tenia que treballar i que els diners s'havien de guardar. Aquests diners s'havien de guardar perquè se suposa que a la llarga doncs, arribaria un moment que coneixeria una mossa i que em voldria casar. Llavors aquests diners tenien que ser per un pis. O sigui, igual que dic una cosa, dic una altra. I així va ser inclús quan feia la mili, perquè el que tenien les companyies de seguros a llavors era que quan estaves fent el servei militar et pagaven la meitat. Pel que ens estàs dient, interpreto que la teva vida no ha estat una broma, no? No, no, no. Però tot això analitzat ara, actualment, o des de fa uns anys, perquè realment en aquell moment ho vius i penses que és el que tens que fer i ho fas i ja està, i no hi ha una altra solució. No et sents obligat, penses que el que tens que fer és allò, que t'ho mana el pare i que el pare és un déu i el que ell digui a missa, i així es fa. I quan comences a viure? Començo a viure, pues,
ja a partir dels 18. Començo a viure rebent bastant, perquè a partir dels 18 jo ja considero que tinc edat de sortir, que tinc edat de conèixer noies, que tinc edat de fer coses, i evidentment entra el tema mentida pel mig. Llavors comences a buscar-te històries amb els amics, que si digue-li als pares que estic a casa teva o que he anat amb tu a tal lloc, i bueno, doncs, així es fa. Només va haver una excepció que encara jo actualment no l'acabo d'entendre, que va ser quan a l'any, sembla que va ser 66, que van vindre els Beatles a Barcelona. I jo vaig aconseguir que els pares em donessin 80 pessetes per poder treure la cosa. La tens gravada, aquella. No m'expliqueu com va ser, però em van donar els diners i vaig poder anar a la plaça de Toros. Eres dels que protestaves amb la teva imatge? Cabellera llarga, barba, roba informal... Sí. Eres un contestatari? Amb tot menys amb roba. Amb roba no podia perquè me l'anava a comprar la meva. O sigui, quan jo deia a mama que els pantalons se m'estan trencant i tal, la meva mare em portava uns pantalons nous. Amb l'aspecte de la Malena sí, i llavors et senties tot allò de que si no et trates el cabell no entres a casa, la mare deixa-la estar, pobret, que és la moda, que si tal, que si qual. El pare era de l'esquerra, és per això, no? Sí, totalment. Amb això és l'únic que he sortit d'ell. Ell ho era, i de quina manera, era militant del PSUC, ja he dit que va ser sergent de la República, i bueno, era, amb aquest aspecte, supercontestatari, encara... al·lucino una mica de que no li hagi passat res, perquè en aquella època estava el franquisme plenament a tope i no es podia així tot, no? La teva feina estrella la trobes a Segura Viudes, per això? Sí. Segura Viudes sí, perquè jo en aquella època ja estava casat, va morir el meu sogre, que va morir dins d'un cotxe amb mi al costat. Va ser bastant traumàtic, era una persona extraordinària, tot el contrari de la que he comentat abans. I llavors tenia un germà que portava una gestoria. I llavors, com que jo no tenia cotxe, van fer un apall i van fer un traspàs del cotxe a la meva persona dies abans de que morís. Llavors em vaig poder quedar al cotxe. I el cotxe em va obrir, doncs, una sèrie de perspectives i em va donar una llibertat impressionant. No? Em va sortir la feina aquesta de Segura Viudes, que va ser portar la representació per a tota la província de Girona, i llavors vaig descobrir, doncs, les meravelles del món. I t'enamores de l'Empordà? M'enamoro de Girona, de dalt a baix i en especial de l'Empordà. Però és que Girona, i tinc la sort de treballar molts anys per allà, és una autèntica fa com és la gent, el seu caràcter, la manera de ser, malgrat que ells a nosaltres no ens consideri excessivament bons, per dir-ho d'alguna manera. Perquè per ells nosaltres som els pixapins, nosaltres som els que pugem els caps de setmana amb dos crios que no paren quiets i que molesten, que no trobem res a l'ús nostre, però la que amb aquesta gent li entres i tens l'oportunitat de connectar una mica amb ells, és gent, repeteixo, extraordinària. Somies un dia tornar a l'Empordà i viure prop del mar? No somia un dia, és el meu somni, és el meu somni. Amb el mar és capaç de parlar-li, cosa que, no és, que és més difícil parlar amb les muntanyes? Jo no sé si parlo amb el mar, però que parlo quan estic davant del mar, això és indiscutible, sí. O sigui, una de les meves passions era amb el gosset que tenia, quan el tenia i quan podia anar cap allà dalt, era pujar al Cap de Creus i estar allà hores i hores i hores, xerrant amb ell, explicant-li coses, per estrany que sembli, a mi era com un fill. De la seva manera et contestava? Remenant la cua, que per mi era suficient. De tota manera, on fas diners de veritat és amb els bingos, no? Sí, vaig tindre, entre cometes, aquesta sort. Quan vam tindre l'enorme sort, que per cert no es va fer cap festa per celebrar-ho,
entenc per què, de que morís el Paquito, pues... llavors van aprovar el joc. I a l'aprovar el joc vaig tindre aquesta possibilitat i vaig entrar al lloc i al lloc va ser amb moltíssims diners. Et vas fer ric? No, ni molt menys. Te n'hauries pogut fer? Sí, però jo no he sigut una persona de guardar. T'has imaginat alguna vegada viure com un ric? No, no, perquè és una utopia, és una cosa que sé que no aconseguiré mai i llavors pues, no, no m'agrada somiar truites. Que no has guardat, què vol dir? Que has sigut una persona despresa, que has estat amb diners? Que he viscut el dia, que si he pogut i he tingut diners, pues he fet el que m'ha venut de gust, no m'he comprat el que m'ha venut de gust. I en aquest aspecte he fallat perquè no he pensat mai que arribaria a tindre els anys que tinc ara. No pensaves arribar als anys que tens, eh? No, no t'ho planteges, no, no, no ho penses. Dius, bueno, guanyo la vida, estic bé, tinc nòvio, o tinc dona, o tinc parella, o digueu-li com vulgueu, i bueno, doncs que fem un viatget aquí, anem allà, comprem allò, comprem l'altre, i estarem així. Sempre he anat així. Els bancs de les Rambles de Barcelona són durs? Molt. Duríssim. Què va passar? Bueno, doncs va passar que una circumstància d'aquesta, una separació de parella i una manca de feina o de ganes de lluitar i tirar endavant per buscar-la i em va portar a aquesta situació. Però bueno, això va ser obert, van ser 3 o 4 dies, em sembla. I després vaig tindre la sort que passés per allà una persona que em coneixia, que em va donar la possibilitat de tornar a treballar. I vam refer la cosa. Sí. Un dia em deies que podries mantenir durant tota la teva vida els teus principis ideològics, però no sabies si podries aguantar ser perico tota la vida. Això m'ho dic jo. Això m'ho has dit un dia. Doncs aquell dia no estaria gairebé jugant. Era un dels dies que l'Espanyol havia perdut i anava a cué i les coses anaven a mal borràs. Bueno, això podia ser una rabieta al moment, no? Però no, no, no. Jo moriré sent perico tota la vida. Ho he sigut i de sempre. I això li tinc que donar les gràcies al meu pare. Era perico també? No, drai. Era culer, però... I tu com a contrapartida i com a revenja fas perico? Home, si és que allò era insuportable. A l'escala vivia un policia dels antics grisos que en dèiem i que cada vegada que jugava al Barcelona a casa l'enviaven al camp. Un pare m'enxufava amb el policia perquè m'acompanyés al camp perquè passés com si fos el seu fill. I era Barça, i era Barça, i era Barça, i tot era Barça. Però no va explicar. I, però inclús vaig anar a provar el Barça, de futbol. I què va passar? I es va encarregar. Que vaig tindre la fortuna que no em van agafar. Estava allà... Per tant, has estat un home de sort. Hi havia allà un tal Ladislau Kubala, que estava amb una llibreteta apuntant bueno, el número 8 d'aquests, el número 14 d'aquells, pam, pam. Anava apuntant els que es quedaven i els que es quedaven. Afortunadament, no em va agafar. I quan et fas de l'Espanyol? Pues a l'any següent. Perquè no m'agafa el Barça, però sí m'agafa l'Espanyol. I jugo una temporada de joc. Però com que la meva desgràcia hem sigut les lesions sempre, només vaig poder jugar. Ets perico i anticuler o ets perico per convenciment? Soc anticuler total. Total i absolut. Jo és que els ho dic. I això? No els puc mirar. Però això et creia malestar, no? Sí, i molts programes m'ha donat. Molts programes m'ha donat. Però això te n'adones també, és una cosa que te n'adones conforme van passant. Perquè en principi no és que no fora del Barça, és que per mi el Barça és com si no existís. No hi comptava absolutament per res. Després, quan vas a un lloc i et dones compte, un poble, per exemple, ja que estem allà, a Seu, amb una problemàtica X determinada, bastant complicada, en qüestió de feina, de diverses coses, no es pot anteposar mai un equip de futbol per molt que es digui Barça. Llavors diguem-ne que això ara parlo de la Seu perquè estic aquí, però anteriorment a altres llocs on he estat ha passat el mateix.
jo considero que hi ha coses bastant més importants com per anteposar un club que el tens a 200, 300 o 400 quilòmetres de distància. Primer soluciona els teus problemes, primer aplaudeix i vés a veure cada setmana a l'equip de futbol de la Seu d'Urgell, el del Roses, el de Mataró, el de que sigui, i no siguis del Barça, primer és el teu, el que tens tu, la casa teva, el que és la teva terra, després ja en parlarem. Però tens l'opció de centrar-te en l'Espanyol i, per tant, gaudir del que et dona l'Espanyol i pot, no? Home, doncs sí, però això no... I, per tant, oblidar-te dels altres, tampoc cal que... És complicat, és difícil. No et pots oblidar dels altres perquè els altres t'obliguen a que siguis així. No hi pots posar ironia i humor? Sí, potser no t'encanta, però sí, ho intento. Ara potser no hi ha més, ara que estic en un lloc públic on passa molta gent a la Seu per allà i em veu i em coneix i tot això, doncs jo diria que ja s'ho pensa dues vegades. Quantes samarretes tens de l'Espanyol? De l'Espanyol, samarretes en tinc tres. Tinc l'oficial, diguéssim, tinc la que es portava als anys 30, que es portava amb cordons, es lligava amb cordons. En tinc una altra normaleta, però després tinc diverses més. Tinc la de la inauguració del Cornellà del Prat, que van fer meitat Liverpool, meitat Espanyol, amb els dos escuts. I després tinc la de la Copa del Rei de l'any 2006, em sembla que va ser, la que es va jugar a Madrid, no, a València, contra l'Atlètic de Madrid, aquesta de Madrid. Quan comences a col·leccionar samarretes? Bueno, la història ve de molt lluny. Jo, com que per la meva forma de ser, avui estic aquí, demà si puc estic en un altre lloc, si aquí no estic a gust, doncs he fet molts trasllats. I em vaig perdre quasi 200. I en tens 600? Sí, que serien al màxim d'aquestes que tinc ara. Sí, sí, vaig perdre quasi 200 i tot va començar perquè jo també vaig fer ràdio. He fet una miqueta de tot. Vaig estar molt poc temps, però vaig estar una temporadeta a Ràdio Rubí i llavors allà acompanyava el locutor a fer els partits que jugava el Rubí. Quan jugava en el contrari, doncs llavors anava jo a l'autoparada dels jugadors. I si acabàvem d'hora, quan tornava fèiem el programa de ràdio i si no, doncs llavors ho passava per telèfon, passava per ràdio. I allà, just l'any que jo vaig estar, el Rubí va quedar campió i va pujar a tercera divisió. I el de la T7, quan va fer el gol de la victòria, em va regalar la samarreta. Així va començar. Quina és la samarreta més preuada, aquella que no voldries perdre, o les samarretes més preuades, aquelles que no voldries perdre per res? En tinc moltes, no ho sé. Cada una... En tens també d'equips europeus, no? Sí. El Manchester, per exemple? Sí, sí, sí. El Manchester, Anglaterra tinc Arsenal, tinc Aston Villa, tinc diverses. Italians també, Milan, Inter... Sí, sí. Milan, Inter, Juve, tots aquests, totes aquestes les tinc. I la més preuada, doncs, no ho sé, és complicat, perquè n'hi ha moltes que han sigut regals, n'hi ha moltes que m'han costat moltíssim d'aconseguir, i bueno, totes li estic molt carinyo especial. Jo espero que visquis molts anys, però algun dia Jesús no hi serà. I què passarà amb aquestes samarretes? Si està aquí l'Antonio, Antonio, ja l'he dit. Antonio García, eh? Sí, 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 el meu amic. Ja l'he comentat més d'una vegada i sempre es posa a riure. Dic, home, dic, és normal, jo vinc sol, i que algun dia passarà algun veí per anar a la porta i dirà, mira, no, que fa aquí, i em trobarà allà ties. I que llavors això no es pot perdre, i no pot entrar qualsevol i agafar tot el que jo tinc a mi. I bueno. Ho has anomenat hereu? No, no necessàriament, però bueno, en aquest aspecte sí. A més, com que ell continua el tema de... Li agrada, és molt futbolero, i li agrada molt. I amb ell ja fa dos anys que estem fent la història aquesta de... Torneig aquest, de menys. Sí, de menys, i tot això de l'exposició i de més, doncs, ja
doncs crec que és la persona més adequada per tindre-les. Si jo sabés de totes formes que tinc que morir dins de poc temps i hi hagués algú que me les volgués comprar, doncs mira, així els últims dies estaria millor. Et veig un peu pessimista, per això. Home. Jo et veig bé. Jo no et veig com perquè en aquest moment diguis que no menes hereu a l'Antonio, no, perquè tu no penses viure molt temps, jo et veig bé. Però estic molt castigat físicament. No, no estic, diguéssim, excessivament bé, i quan no tinc una cosa tinc una altra, i llavors em sento sol, i bueno, una sèrie de qüestions que em ballen pel cap que no... Que no et fan ser optimista. Sí, no, no preparen gaire bona situació. Fa 6 anys que ets a la Seu, però baixes a viure aquí des d'Andorra, no des de Barcelona. Sí. Què passa? Com és que arribes a Andorra? Bueno, la volta d'anar a Andorra la té una mossa. Vas pujar a Andorra per amor? Al càstig pic, sempre. Passejava per Barcelona, era un cartell que posava es necessita personal per bingo a Andorra. Es fa contracte aquí a Barcelona i tal, i ella doncs, se'n va capritxar i va dir que volia anar. Jo vaig dir que no, però llavors no va passar. Al final et convencen i tal, i te'n vas cap a dalt. I clar, arribes a dalt i et trobes que el que t'havien explicat d'Andorra quan estaves a Barcelona no tenia res que veure. No hi havia feina i la vida també era bastant cara. Així ja està cobert, això està, i llavors vaig deixar-ho. L'amor ha estat important en la teva vida? Sí, però hi he estimat massa. Has estimat massa? Sí, he estimat massa. Perquè jo no he sigut una persona d'estar amb una parella. Has estimat massa i t'han estimat poc? No, jo crec que estimar-la m'han estimat. O sigui, proves i tingut... les parelles que he estat, així no tinc cap queixa. El que passa és que jo una vegada em van dir és que tu ets aquari, i els aquaris són així. Jo no sé si realment els aquaris són així, que diuen que són uns de mal seient, i que els agrada provar coses noves, i a més, no sé, he tingut moltíssimes parelles, moltíssimes. I a més he tingut la desgràcia, quasi bé sempre, que han sigut bastant menors d'edat, concretament les dues relacions més importants han sigut, ja, les relacions més importants no compto amb la que vaig casar, doncs han sigut 18 anys més joves que jo. I llavors, no sé, arriba un moment que tu mateix doncs, et fas una pel·lícula, doncs, que allò no és normal, no és corrent, algú passa, no? Que algú ja, i ho acabes deixant. Perdona, però sé que durant 3 mesos no hi va ser. Bueno. Els descomptes de cara a la Seguretat Social, aquests 3 mesos, per exemple? Què va passar que no hi va ser? Això és una mica una punyalada de trompera. No, si no me la vols explicar, no me l'expliquis. No, passa. No, doncs ja que ho comentes, sí que t'ho diré. No, o sigui, jo, com que repeteixo, he sigut d'aquesta manera, que jo sóc una persona que igual un dia m'aixecava del llit i ser a la taula amb la parella que tenia i tenia el dinar allà a sobre i de cop i volta la mirava i li deia, escolta, això no pot ser, deixem-ho estar. I sense més. O sigui, sempre he fet el que he cregut que tenia que fer. I en el moment. En el moment, i ho he fet als grans dies. Si jo creia que demà tenia la sortida aquí de la Seu, si tenia possibilitat d'agafar i manar. I no em despedia ni del lloc on treballava, ni buscava liquidacions, ni res. No ets un home de res. Marxava. Jo, si no estic a gust a un lloc que ja he explicat sobradament el lloc que considero que estaria a gust sí, que és el meu lloc idoni per acabar els dies que em quedi, doncs jo sóc una persona molt, molt saltarina. I sí, doncs una vegada em vaig anar cap a Madrid i tornant de Madrid a l'alçada una miqueta abans de Calatayud.
Tallut, entrar a Medinaceli, que no tenia més o menys, vaig aturar el cotxe. Vaig buscar un lloc on prendre un cafè i un telèfon, i vaig trucar a la meva dona i li vaig dir que des d'aquell moment em consideres mort. Dic, tingues la tranquil·litat que jo no ho estic, però em convé desaparèixer la temporada. Desconnectar-lo tot. O sigui que si algú et pregunta el que sigui, he tingut un accident gravíssim i tal, i s'ha acabat la història. Bueno, allà plorant, i allà un drama, i tal i qual, i sí, sí. Vaig agafar, vaig passar d'allà a Barcelona, vaig arribar a la frontera, vaig passar amb veïna a el que es considera la Catalunya Nord. I em vaig estar 3 mesos. Allà com un soca, sota d'un arbre, veient paisatges i escrivint. El problema de la segona és res, ara, això. Vas haver de tornar a fer papers? No, al moment de reaparèixer, doncs, més d'una, doncs, li va agafar com un petit patec de cor, d'excessió, diguéssim. Sí, va ser així. Però aquesta és una de les moltes, jo sempre he sigut així. I ara tinc la ràbia interior de que no ho puc fer. No ho puc fer per manca de diners, i no ho puc fer per manca de vehicle, i no puc estar al lloc on jo voldria estar. I això no vol dir que tingui rancúnia contra les persones que m'han donat la possibilitat de treballar on estic treballant, perquè vaig baixar a Andorra amb una mà davant i una mà darrere, i els hi estic molt agraït, però no és... El teu Empordà... No és... et continua cridant. Home, a més a més té la gràcia de que tu canta un, tu canta l'altre, que si Sopa de Cabra, que si Lluís Llach, que si tothom t'ho canta, i un moment o altre, doncs ho sents, i a sobre tinc els discos a casa, com que... Estimar l'esport i treballar en un palau d'esports és una sort o tot cansa? No. Home, arriba a cansar perquè és bàsquet, hi ha dies a la setmana que és des de les 3 de la tarda fins a les 12 de la nit. I llavors sentir contínuament pilotes botant, arriba un moment que et boten al cap, ja, això és evident. Però no em cansa. Amb el teu amic Antonio García munteu la Festa de l'Esport, un homenatge als futbolistes veterans de la comarca. Qui us demana complicar-vos la vida? Vosaltres. Potser per això que dic, per avorriment, per no estar inclòs en cap d'aquests grupets que considero que n'hi ha per aquí per la seu, el qual doncs, són portes hermèticament tancades, que ja no hi pot entrar qualsevol, doncs llavors, com que ell és un apassionat del futbol com jo, i com que tota la conya va començar, doncs, fa 3 anys, quan a mi se'm va acudir fer una exposició al camp de futbol de les samarretes, només de les samarretes, doncs llavors ell m'ho va proposar, i vaig dir que em semblava extraordinari, el que passa que aquí el geni és ell, el que el munta és ell, perquè ell domina el tema d'ordinadors i tot això, i llavors ell doncs, és el que contacta i fa les qüestions. Jo simplement l'ajudo amb el que puc i presento la col·lecció de samarretes. Sou 2 idealistes. Home, jo una mica. Ell... És més pràctic. Sí. És diferent, són situacions diferents. Ell té una família, ell té altres coses amb què abocar-se. Jo m'ho tinc al passat. Esteu contents del resultat? De la festa, de les festes? Sí, però... A mi, particularment, em va agradar més el primer. Van respondre bé els equips? I els jugadors, els veterans? No. No van respondre bé? No, perquè encara que sembli guassa, fem una festa del futbol pels jugadors que han jugat a la Seu d'Urgell i a la comarca, i tenim 4 equips i cap d'ells és la Seu d'Urgell. O sigui, no es va aconseguir formar un equip de futbol amb els jugadors de la Seu d'Urgell. Eren d'Andorra, d'Organyà... Jo els vaig perseguir contínuament perquè hi ha pares que venen al Palau d'Esports que jo sé que han jugat a futbol aquí. I els hi demanava, que no li feia mal la cama, li feia mal el peu, li feia mal el braç... Total, que no es va poder aconseguir. I això ens ha portat alguna crítica.
l'Ajuntament ens ha cedit gratuïtament totes les instal·lacions, per la qual estem molt agraïts, i ara hem tingut una mena de marapau, per dir-ho d'alguna manera, en el sentit de que com és que feu una festa i no hi ha un equip de la Salut, sí? No sé, però ha sigut així, simplement han sigut ells que no han volgut fer. Per lo demés, tot correcte, salvant també una miqueta el tema d'Andorra. Andorra va vindre com a grandíssim favorit, els veterans d'Andorra guanyen tot, sempre guanyen tot, venen aquí el primer partit, a l'Organyà els hi passa la mà per la cara, i llavors diuen que el segon partit que els hi toca, que és pel tercer quart lloc, no el volen jugar perquè com que l'endemà és festa Andorra, doncs les seves senyores els estan esperant perquè se'n van a Tarragona a la platja. I ens van deixar penjats al tercer quart lloc. Per lo demés, tot perfecte. Com vius a la Seu? En quin sentit? Estàs a gust? Trobes sol? No, no, no. Em molesta tot. Et molesta? Em molesta tot. O sigui, qualsevol cosa em molesta. Tu ets un home tranquil, potser. Aparentment, però tinc el meu nervi. Llavors, no sé, si un dia com avui que jo tinc festa, m'aixeco, veig que fa un bon dia, agafo el meu cotxe i me'n vaig per ahí, no passa res, tot és una meravella. Però com no tinc cotxe i no em puc fer, perquè a més aquí estem desconnectadíssims de la resta, segons on vulguis anar, no hi pots anar perquè no tens combinació possible, doncs llavors què fa? Queda't a casa. He anat a casa des de les 10 o les 11 del matí fins que te'n vas a dormir. Llavors, si el veí del costat o el veí de dalt vol seure i belluga una cadira i fa rac, ja te'n molesta. Trobes a faltar el teu amic, que no sé com es deia. El meu gos? El teu gos. Que si el trobo a faltar, mare meva. I no has buscat un substitut? No, perquè allò no era un gos, allò era una meravella. Era perico també? Allò era una meravella. No l'he portat mai al camp de futbol. No havies pogut fer perico. Però, bueno, si hagués tingut ocasió i tot això... Segur que era. Evidentment que sí. La soledat és una enemiga o de vegades és un refugi? És una enemiga, total. Sí? No ha estat mai un refugi? No, no, no. Jo potser alguna vegada ho he dit. El típic, no? És tant que vull estar sol. Però no és cert. Jo no tinc cap il·lusió per estar sol ni res. I és, necessito... Jo soc molt parlador. M'agrada molt conversar, m'agrada qualsevol cosa que vegis per la televisió, per exemple, doncs fer un comentari i tal. I no, ja he dit abans que em sento sol i la soledat per mi no. Tenim, de tota manera, tenim una oportunitat els diumenges quan anem a veure el partit, no? Sí, sí, sí. És un bon moment, no? És un dels millors moments. Després depèn dels 11 que xuten la pilota, si la fiquen o no la fiquen. És igual. A vegades vas allà pensant que és un bon moment i després te'n vas maraint-vos. Tu ja saps que hi ha algun que va allà, que marxa a la mar de tranquil, tan simpàtic com si guanya com si perd. Sí, sí, sí. L'equip, no? Sí, sí. Per tant... No, però com sempre salvant les instàncies, allà ens reunim un cop d'amics i estic a gust i estic bé quan puc anar-hi, perquè clar... L'horari teu és complicat. Dissabtes i diumenges són els dies que més feina tinc. Escolta'm, i com t'agradaria ser si tornessis a començar? Si et diguessin, Jesús, pots triar, comences als 10 anys i tornes a fer la teva ruta de la vida. Com t'agradaria ser? Amb quina edat, no sé? Amb 10 anys. Amb 10 anys. Dissenya't la teva vida, com t'agradaria ser? Home, ara és molt fàcil. De vegades no. Ara vist des de 56 anys. Des de l'experiència, no? És molt fàcil. Però series una persona amb més sentit de l'humor, si poguessis triar? Series una persona que t'assentaries més, que series més fidel a les arrels, que no et mouries tant d'un lloc cap a un altre? Això segur. Això segur. Perquè, vamos, jo... Ho canviaries. Ara no podria ni dir els llocs on he estat, ni els llocs on he treballat, perquè han sigut molt
moltíssims, però segurament seria pescador. Pescador? A l'Empordà? A l'Empordà, però escolta. Tornaries a néixer sans, si poguessis triar, sí, abans dels 10 anys? Sí, sí, sí. No, tornaries sí, a néixer sans? Era encantador. En aquella època era encantador, era un poble. Jo vaig viure a sans també, i el carrer Càceres, exactament, el tocava de Badal, el carrer... Pues, paral·lel al carrer de Sants. Doncs pues, sí, estava entre Feliu Casanovas i Badal. Eren veïns, i no ho sabia. No ho sabia, no. Dels errors se n'aprèn? Sí. Sí, sí, suposo. Sí, perquè... dins de la soledat d'aquells moments en els que et comences a plantejar coses i sobretot la pregunta és per què estic així, per què em trobo en aquesta situació impossible. Llavors te n'adones, busques la solució i clar, el que passa del programa és que ja no la pots ficar en marxa, la solució. I del món què hem fet, Jesús? Què hem fet d'aquest món que tenim avui trasbalsat, amb una crisi de valors, una crisi econòmica, una situació complicadíssima? Què hem fet d'aquest món? Home, jo amb això tinc avantatge. Tinc 66 anys i no puc parlar per la gent que en tingui 15 o 16. Però jo el pataria definitivament ja. Perquè això no va a cap lloc. No va a cap lloc i les coses s'estan posant de manera increïble. Ja els nostres representants polítics no manen per ells mateixos, sinó que són com minyots que estan manats per altres i fan el que els diuen que tenen que fer. I llavors a mi això em sembla aberrant total i absolut. Però hem tingut l'oportunitat de construir una societat. Què hem fet? Què ens ha passat? Una societat més justa i millor, no? Algo similar al que ha passat a mi. O sigui, hem tirat per davant i hem viscut el dia i no ens hem preocupat de que hi hauria un demà. I ara el demà ens l'estem trobant tal qual està i és lamentable, però ens ho hem buscat nosaltres mateixos. Per més que donem la culpa, que si els bancs, que si aquests, que si els altres, però hem sigut amb el fons, hem sigut nosaltres mateixos. En realitat, crear una societat justa, creus que és possible, malgrat tot? Sempre hi ha aquesta il·lusió. Però és només una il·lusió o és una possible realitat? No, ja no es complirà. Això ja ve de molts anys i ja s'hauria hagut de fer. O sigui, aquí hi ha hagut moltes eleccions en aquest país, des que va morir el Paquito, i llavors no hem sabut donar amb la tecla que pertany. Ara m'estic enterant de que partit del govern que ens està governant a nosaltres en aquests moments ha perdut, segons enquestes, ha perdut la totalitat. O sigui, això és un exemple molt clar. No? Aquí la gent es moria perquè governés el que ens està governant en aquest moment. No? I ara resulta que no serveix absolutament per res. O sigui que, imagino, això és una cosa ja principis. Ja d'anys tenia que haver sigut, hi ha partits que han desaparegut i l'haurien tingut que desaparèixer, i hi ha partits que no sé per què estan aquí. Ets un bon lector de premsa, la informació la segueixes, segueixes l'actualitat? Actualment únicament l'esportiva. Segueixo les notícies per les emissores de televisió que em criden una mica l'atenció, que no és TV3, tampoc. I segueixo l'esportiva perquè si tinc que agafar el diari cada dia de notícies generals del món i obrir-lo, és que em poso a córrer. Em deprimiria perquè el dia que passa una cosa passa l'altra. Llavors no tens cap motiu d'alegria o d'agafar-te. Llavors prefereixo enterar-me de si l'Espanyol ha fitxat o si li han fitxat o si l'Ars o si aquest o si l'altre. Com veus la temporada que ve? Malament. No t'han il·lusionat els fitxatges? Suposo que em parla el senyor. Sí, sí. No t'han il·lusionat els fitxatges? Això no pot il·lusionar ningú. Sí. Això no pot il·lusionar. Això que no pot il·lusionar ningú, a algú sí. Bueno, però és el que s'il·lusiona, doncs allà ell amb la desil·lusió posterior que tindrà, perquè, vamos, queda més negre.
Jo sóc periodista, i tu? Sí, però això de tindre que anar a buscar jugadors de segona divisió o de tercera o d'on convingui, simplement pel fet que no tenen clàusula de rescissió i els podem fitxar gratis, aquí no oblidem la gent que ens ha marxat. I ens han marxat jugadors molt bons, i ens està venint jugadors que... Verdú no havia d'haver marxat? Mai. Deien que alentia el joc de l'equip. Bueno, que alenteixi algú, però que es quedi. O sigui, si volies veure una cosa de futbol era l'únic que em posava. A millor ho fa l'Abraham l'any que ve, la seva feina. No, i si no ho fa l'Abraham, doncs ja ho farà el Lincoln, o ja ho farà el Washington, o ja ho farà el Pets. No fotem. No em dones cap esperança de que hi ha una temporada bona? Jo veig que l'equip a segona divisió. Jo no sé si ho fan expressament o bé, però jo ho veig a segona divisió. Sí, perquè s'estan fent les coses malament. Però això és un altre tema del que hem parlat amb el tema de la política. Si la massa social d'un club vota un president i aquest president malgasta 25 milions d'euros, quan acaba el seu mandat que els pari. No té per què deixar aquesta llosa als que venen a continuació i trobar-nos ara en una situació com que estem, quedarem mitja vida? No pot ser. No confies en l'Òscar Perarnau, en el Jordi Martí? Sí, l'Òscar Perarnau sí, perquè pobret està en una situació que... Jo li doy a la platja. Perquè que tinguis allà un home que és el que t'ha de fitxar i li diguis fitxa'm 8 jugadors però no tenim ni un duro per pagar ningú. Has quedat fet, si no la fas, meravelles. Jo crec que l'Espanyol classificat entre el 8 i el 10, la temporada que ve. Començant per l'Alba, però no. Perdó. No, no. No, vamos, per mi serà una alegria. Jo el seguiré a mort, ja ho saps, això. Jo continuaré seguint-lo a mort i barallant-me per ell i amb qui faci falta. Però jo no li veig sortir de... Moltes gràcies, Jesús, per la teva sinceritat, per la teva entrevista, per el que ens has explicat, per com ens has fet viure, i ens retrobarem el dia 17 d'agost, em penso, no? El dia 17 d'agost comença la temporada, ens retrobarem al Bar Dandy a veure el partit. Sí, no tinc partits de bàsquet aquell cap de setmana. Esperem que allà estaré. Allà estaré. Que tinguis moltes coses i que vagi molt bé, Jesús. Moltes gràcies a tots per convidar-me i, bueno, espero no haver ficat la pota i ser més sincer que he pogut. A veure.